Amb el programa Infadimed fent promoció de la dieta mediterrània hem aconseguit un augment del consum de fruites, verdures i fruits secs. A destacar sobretot l'augment del consum de la segona peça de fruita diària, passant d'un 30% a un 70% al final dels 3 anys de programa. Paral·lelament, aquest canvi d'hàbits nutricionals ha provocat també un descens a la prevalença de l'obesitat infantil, passant d'un 22% al començament del programa a un 16% al final del programa.